primer lloc, instar el Govern central a realitzar una reforma immediata del sistema de finançament autonòmic que possibiliti als valencians i les valencianes disposar dels recursos suficients per a poder gaudir d'uns serveis públics de qualitat i permeta d'igual manera l'exercici de les competències pròpies. En segon lloc, instar al Govern de l'Estat perquè les inversions territorialitzades es facin d'acord amb el pes poblacional. En tercer lloc, mostrar el suport de l'Ajuntament al manifest penjant una pancarta a la façana de l'Ajuntament o d'altres edificis públics amb el lema «Per un finançament just». En quart lloc, impulsar i fomentar la celebració de jornades, reunions, conferències o actes sobre la reforma necessària del sistema de finançament i la confecció de cartells i d'altres materials publicitaris per a col·locar-los als edificis públics i dependències municipals amb el lema «Per un finançament just». Y en quinto lugar, notificar... El Partido Popular va a estar al lado del presidente que plantee cualquier tema de financiación. Ahora, aprobar una moción donde se plantea el sistema de la financiación como un tema de pancarta y camiseta, no lo vamos a aprobar. Entendemos que apoyaremos en cualquier Consejo de Política Fiscal cualquier promoción que haga el presidente de la Generalitat para poder mejorar la financiación de la comunidad autónoma. Que vamos a ganar, y díganmelo ustedes, poniendo un cartel en la fachada del Ayuntamiento. Bé, doncs mire, nosaltres des de Compromís preferim les pancartes per conscienciar i fer visible una problemàtica que, per exemple, el xantatge que fa el govern del seu partit a nivell d'estat espanyol, que si no estàs en mi, te castigue i no te dona el que te pertoca. Això sí que és una bajeza. Això sí que és una bajeza. Que vagin apretant a les comunitats i ofegant-nos poquet a poquet. Per què? Perquè no mana el mateix partit, i quan no mana el mateix partit, poquet a poquet van tancant el grifo a veure si ens asfixiem del tot. Això què li pareix a vostè? Això no és una bajeza? Clar que preferim les pancartes, per sensibilitzar i fer visible la problemàtica de soterrament de vies, de lo que faça falta, en aquest cas del finançament just, que li pareix poc, 700.000 milions d'euros? Clar, li pareixen poc perquè quan han robat tants, és dir, doncs clar, els pareixen poc, tot és poc. Doncs en 700.000 milions se poden fer moltíssimes coses, moltíssimes. No estarien com estem. I li ho vaig dir en un ple i ho torno a repetir. El problema del govern central és que actua com actua i està trencant Espanya des del centre, perquè està creant ciutadans de primera i de segon. Perquè, com ha dit abans el company d'Esquerra Unida, el senyor Manzaneque, per què tenen que rebre altres pràcticament el doble o el triple que nosaltres? Si no diguen que no s'ho mereixen, ni que no se mereixen les inversions, però per què no tenim que tindre nosaltres el mateix dret? Però ja està, el govern central va dir, tu no me votes a mi, no me recolzes en els pressupostos, ja saps que no te vas a menjar un torrat. Això és el que ens estan fent. Això és una bajeza. Això és el que tenien que protestar vostès i denunciar-ho, que encara no he sentit jo així la denúncia al seu partit, conforme actuen.